diu ai, l'Helena et diu Julins, la Su diu Maru i el Luis mi bla bla. El Toni pim pam, la Neida ai ama, L'Anna Sant diu que mono, el Xavi diu no, Núria cooperativa i la Rosa oink oink oink. Ningú del Ter, ningú en sap res. On van els teus accents? No sé, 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 no sé. Què fa la Desiré? Tic, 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 tic. Què diu la Desiré? Com ens quedem batet? Què fa la raba al net? El secret més ben guardat, misteri no revelat, encara no ens has explicat què és el que faràs, com ho gaudiràs. Ioga constantment, meditant en tot moment. De quin pare aniràs? Del carro t'has baixat, ens has abandonat, t'enyorarem. La Su diu Maru i el Luis mi bla bla bla. De quin pal aniràs? Ah, la primera. Què diu la Desiré? La Núria cooperativa i la Rosa oi, oi, oi. Però degut al Ter, degut al Ter, ningú en sap res. Tic, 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 tic. Antoni diu pim pam i la Neida ai ama. L'Anna Sana diu que mono, el Xavi diu no. Yo galopando, Espera. por mi sangre Claro, bailando, caballo maldito, también me estás matando. Tengo que dejarte. Xavi diu no, la Núria cooperativa. Del carro t'has baixat, ens has abandonat. El segon. Ho en sap res. On van? On van? No sé posar. Vale. L'Helena diu Julins i el Luis mi bla bla bla. Pim pam, la Neida ai ama, Toni pim pam, la Neida ai ama. El Toni pim pam. Això pilla tot, eh?
Una més, no? Ja que estic aquí. Clar, què vols fer?